El republicanisme defenia el valencianisme. Mon pare volia estudiar medicina. El que passa és que a lo llarg de tota la guerra acabà com comandant d'estat major. I les digueren que un grado més, però se tenien que passar a l'exèrcit de Franco. Ni uno ni l'altre volgueren. I entonces els dos, uno anà al camp de concentració, estigué 9 anys, i l'altre, mon pare, estigué condenat a 6 anys. Allí n'hi havia 40.000 persones col·locades. Allò va ser horrorós. Moriren moltíssims. I ahir vas descobrir per primera volta mon pare. A través d'una tela metàl·lica que n'hi havia, mon pare m'agarrava els ditets. Havíem perdut tot el que teníem en casa. Va ser un 9 d'octubre i, curiosament, hicien els falangistes, portant el penó de la conquista. Ja que no saps a qui vas conèixer. A Sánchez Warner i companyia. Curiosament, aquella gent jo la tenia per gent de dretes. El senyor aquell era de la llutera espanyola i no se podia treballar així si no eres adepte al règim. I en Escolàpies sí que estava tot molt manipulat. Tan manipulat que jo arribia un dia a casa a mon pare i li digué: papa, en Catalunya el tambor del Bruc, en Aragó, en València no n'hi havia ningú. I mon pare me digué: València, ja tindria jo 12 anys o així. Va ser l'última capital de la República, perquè en València està sempre baix el control, de veres era baix el control, perquè cada volta que venia Franco detenien a tots els amics de mon pare i a mon pare, no sabien ni on es portaven, i després quan els pareixia els soltaven. I entonces me comencé a donar compte que tot el que ens ensenyaven en l'escola, lo de les 4 barres sobre l'escut dorat del senyor Vellut, tot això ens lo explicaven en Escolàpies. I jo vaig dir un refrán, i vaig cantar una cançoneta, i m'enviaren a casa, i van fer anar a mon pare, i li digueren a mon pare que jo havia parlat en valencià. Pues no, vamos, torné a l'escola, però en una bronca tamanya, perquè no tornara a parlar d'aquesta manera.